Benvinguts a aquest vídeo de l'assignatura Química de Materials sobre les propietats mecàniques, en concret sobre el diagrama tensió-deformació. En aquest vídeo resoldrem un exercici a partir de les dades obtingudes en un assaig de tracció uniaxial, que les representarem en un diagrama tensió-deformació. Per tal de seguir aquest exercici, hem de tindre clars una sèrie de coneixements previs. És a dir, hem de saber què és la tensió, què és la deformació, què és la plasticitat, l'elasticitat, la càrrega, etc. Tots aquests conceptes els tenim explicats a l'anterior vídeo Diagrama tensió-deformació, que teniu disponible en aquest mateix web. En aquesta imatge veiem la representació esquemàtica d'un diagrama tensió-deformació. Aquest diagrama és una simplificació del diagrama que s'obtindria de la realitat a realitzar un assaig de tracció uniaxial. És a dir, no està a escala i s'han exagerat els valors per tal de poder visualitzar d'una manera més clara els conceptes que es volen tractar. En aquest vídeo resoldrem el següent exercici. A la primera pregunta se'ns demana quin dels dos materials serà més adient perquè no es produeixin deformacions permanents. A la pregunta B se'ns diu si per qüestions constructives la màxima elongació permesa és de 10 mil·límetres, seria adient l'utilització del material anterior? I finalment, a la darrera pregunta se'ns diu quina deformació plàstica es produirà si s'utilitza l'altre material. Les dades inicials d'aquest problema és una càrrega d'aplicació de 2.800 kg aplicat sobre una proveta cilíndrica de 10 mil·límetres de diàmetre i 2,5 metres de longitud. Comencem per la primera pregunta. Quin dels dos materials, el material A o el material B, serà més adient perquè no es produeixin deformacions permanents? El primer que hem de fer és determinar quina és la tensió a la que està sotmesa la nostra proveta. Recordem que la tensió és igual a la força per unitat de superfície. Realitzant els càlculs corresponents, obtenim un valor de la tensió de 350 megapascals. Per tal que no es produeixin deformacions permanents, cal que la tensió d'aplicació a la proveta sigui menor a la tensió del límit elàstic del material. Per tant, la nostra incògnita ara és saber determinar quina és la tensió del límit elàstic de cadascun dels materials A i B. Anem a calcular el límit elàstic del material A. Es defineix la tensió del límit elàstic com aquella tensió resultat d'una deformació permanent del 0,002. És a dir, amb una deformació del 0,002 tracem una recta paral·lela al tram de càrrega lineal. El punt de tall d'aquesta recta amb la corba del diagrama tensió-deformació ens donarà el valor del límit elàstic. En el cas del material A estem parlant al voltant d'uns 390 megapascals. Anem a realitzar el mateix procediment pel material B. Amb una deformació del 0,002 realitzem una recta paral·lela al tram de càrrega lineal i el punt de tall amb la corba del diagrama tensió-deformació ens dona el valor del límit elàstic. En aquest cas resulta de 320 megapascals. Doncs bé, coneguts ja els valors dels límits elàstics de cadascun dels materials, de 350, 390 i 320, i conegut la tensió d'aplicació de la nostra proveta, podem determinar que el material A presenta una tensió menor a la tensió del límit elàstic i, per tant, no produirà deformacions permanents, que és el que ens demanen en aquest enunciat. Per contra, el material B té una tensió d'aplicació superior a la seva tensió del límit elàstic, sota una càrrega de 2.800 kg en una proveta cilíndrica de 10 mil·límetres de diàmetre. I, per tant, el material B sí que es produiran deformacions permanents. En conclusió, la resposta a aquesta pregunta és el material A. La següent pregunta ens demana que si per qüestions constructives la màxima elongació permesa és de 10 mil·límetres, si seria adient l'ús del material anterior, és a dir, el material A. Recordem que el material A presenta una tensió d'aplicació inferior a la tensió del seu límit elàstic i que, per tant, no produirà deformacions permanents. Calculem quina deformació es produeix amb una tensió d'aplicació dels 350 megapascals i observem que amb 350 megapascals el material A presenta una deformació de 0,03. Recordem que la deformació és igual a l'increment de longitud respecte a la longitud inicial de la proveta. Si aïllem l'increment de longitud, obtenim un valor de 7,5 mil·límetres, menor als 10 mil·límetres que ens mana l'anunciat. Per tant, podem concloure que el material A sí que és adient per fer aquesta aplicació. Arribem ja a l'última pregunta. Quina deformació plàstica es produirà si s'utilitzés l'altre material? Recordem que si utilitzem el material B, estem aplicant una tensió a la proveta per sobre del límit elàstic i, per tant, es produiran deformacions permanents.
Les deformacions totals que es produeixen a la proveta és el sumatori d'una deformació elàstica o recuperable més una deformació plàstica o permanent. Anem a calcular aquestes deformacions de manera gràfica. Per una tensió de 350 megapascals, obtenim una deformació total amb el material B de 0,015. Si ara descarreguem la nostra càrrega, és a dir, deixem d'aplicar aquesta tensió, veiem que es descarrega de manera paral·lela al tram de càrrega lineal i que no torna a la seva forma original, no torna a la seva posició. És a dir, que es produeix una deformació permanent, que anomenem deformació plàstica. En aquest cas, la deformació plàstica té un valor al voltant del 0,005. La diferència entre la deformació total menys la deformació plàstica ens donarà la deformació elàstica, és a dir, la que s'ha recuperat, sent de 0,01. Ara anem a calcular això mateix que hem fet de manera gràfica, anem a fer-ho de manera analítica. La deformació total ja és coneguda, ja sabem que és, té un valor de 0,015. La deformació elàstica, recordem que és la tensió d'aplicació dividit pel mòdul d'elasticitat, també conegut com a mòdul de Young. Per tant, la nostra incògnita ara és saber quin és el mòdul de Young del material B. Per determinar el mòdul de Young, agafem dos punts qualsevols del tram lineal, del tram de càrrega lineal. En aquest cas, hem escollit el punt 0,0 i el punt que et presenta una tensió de 250 megapascals, que li correspon a una deformació de 0,007. Recordem que el mòdul de Young es defineix com el pendent del tram de càrrega lineal, és a dir, és l'increment de tensió respecte a l'increment de deformació que es produeix amb aquests dos punts, resultant un valor al voltant dels 35.000 megapascals. Conegut ja la tensió d'aplicació de 350 megapascals i la tensió del mòdul de Young d'uns 35.000 megapascals, ja podem calcular quina és la deformació elàstica de la nostra proveta, resultant un valor de 0,01. La diferència entre la deformació total menys la deformació elàstica ens donarà el resultat de la deformació plàstica, sent de 0,005. Fixem-nos que aquests valors determinats de manera analítica ens encaixen amb els valors que hem determinat de manera gràfica. Doncs bé, això és tot. Espero que aquest vídeo us hagi resolt una sèrie de conceptes del diagrama tensió-deformació i que us hagi estat d'utilitat. Moltes gràcies.